Esquerra Republicana guanya les eleccions a Lleida Ciutat per primera vegada en la història. Miquel Puello es perfila com el nou alcalde. Necessitarà pactar amb Junts per Catalunya i el Comú per tenir majoria absoluta. Junts per Catalunya manté les majories absolutes a Mollerussa i les Borges Blanques i també guanya a Tàrrega. Esquerra Republicana es fa amb Cervera i manté la majoria absoluta a Balaguer. Unitat d'Aran aconsegueix 9 dels 13 escons del Consell General d'Aran i Paco Bolla serà investit síndic. Convergència Democràtica Aranesa es queda amb 4 escons. En esports, el Vila-sana de l'Hockey Lliga Femenina tanca la temporada a la 6a plaça. Les lleidatanes fan un bon balanç del segon any a la màxima categoria. Jornada electoral històrica la que s'ha viscut aquest diumenge a la capital del Segrià. Esquerra Republicana de Catalunya s'endú la victòria amb només 81 vots més que els socialistes. La llista de Miquel Puello aconsegueix posar fi a 40 anys de PSC a la ciutat de Lleida i obté 7 regidors a la paeria, 4 més que en l'anterior mandat. El que serà nou alcalde ha remarcat que els lleidatans i lleidatanes han votat canvi. No parlo d'una ratlla vermella, però una diferència entre el que podríem dir l'espai del bloc democràtic i republicà, i aquí jo hi situo, òbviament, Esquerra Republicana, JunsPerCat i els comuns, i l'espai, diguem, que en el seu moment va donar suport al 155, i aquí jo hi situo el Partit Socialista, Ciutadans i el PP. I és que tot apunta a que hi haurà un pacte entre els republicans i Junts per Lleida amb suport del Comú per aquesta nova legislatura. Esquerra ja ha assegurat que a partir de demà començarà a parlar amb la resta de grups. La llista de Toni Postius, per la seva banda, aconsegueix mantenir els 6 paers dels anteriors comicis, però augmenta el nombre de votants, i el Comú també salva els 2 regidors actuals. Davant aquest escenari, els socialistes amb Fèlix Larrosa al capdavant assumeixen el pas a l'oposició, molt satisfets de la feina feta fins ara. La formació taronja aconsegueix consolidar-se dins l'Ajuntament, tot i passar de 4 a 3 regidors, i el Partit Popular manté els 2 edils amb una llista renovada. La Crida per Lleida CUP, però, perd els 2 regidors que tenia i es queda sense representació dins la paeria. En aquests comicis la participació a la ciutat ha estat del 60,66%, amb un total de 56.608 vots exercits. Esquerra Republicana de Catalunya a Balaguer governarà en majoria absoluta els propers 4 anys a la capital de la Noguera. Els republicans han fet història i han aconseguit una majoria absoluta amb 9 dels 17 regidors del consistori, una xifra que no havia aconseguit cap altra formació en els anteriors comicis a la capital de la Noguera. Jordi Ignasi Vidal, el seu cap de llista, agraïa la confiança de la ciutadania i valorava així els resultats obtinguts per la formació. Estem orgullosíssims de la confiança rebuda, amb molta responsabilitat, i creiem que serem dignes de tanta confiança, no? I per tant, ara el que toca és primer paio. Pel que fa a la resta de formacions, Junts per Balaguer serà la segona força al consistori, passant de 5 a 3 regidors. El seu cap de llista, Josep Maria Roger, assumia que eren uns mals resultats per la formació i va anunciar que iniciaven un procés de reflexió. No és un resultat que ha estat favorable per nosaltres, és la veu de la ciutadania i per tant l'acceptem. Pel que fa al Partit Socialista, manté els 3 regidors de l'anterior legislatura i Carlos García destaca que continuaran treballant per la ciutat. Col·laborant per aconseguir una ciutat ben integrada i en la que puguem tots tenir el nostre espai. D'altra banda, la CUP perd un regidor dels 2 que tenia. Així valoraven els resultats des de la formació anticapitalista de la capital de la Noguera. Esperem que realment s'ho mereixin i que facin 4 anys que valguin la pena. Ara bé, han d'estar segurs que nosaltres farem una oposició forta i que fiscalitzarem. Completa el consistori Joan Pla de Balaguer, ara sí que ha mantingut el regidor aconseguit en els anteriors comicis. Ciutadans, PP i Vox no han obtingut representació. L'alcaldessa de Tàrrega i presidenta de la Diputació, Rosa Perelló, de Junts per Tàrrega, ha guanyat les eleccions, però ha perdut un regidor i amb 7 ha quedat a 2 de la majoria, fet que l'obligarà a pactar. Es mostren satisfets pels resultats, també pel fet que hi hagi una majoria independentista i no pactaran en cap partit del 155, fet que descarta els socialistes.
Jo sempre estic convençuda que tothom que es presenta en les municipals el que vol és treballar pel seu poble, per la seva ciutat, i aquest és un punt d'encontre que és fàcil de trobar, doncs, moltes coincidències, no? Treballarem en aquest sentit, si ha de ser, doncs en minoria ho serà, i els pactes i els números donarien per molt, però en tot cas jo penso que estem molt satisfets en aquest moment, doncs, del resultat que hem tingut. Esquerra Republicana ha sumat 2 regidors, passant de 3 a 5, i tampoc pactaran amb el PSC. La CUP manté els 3 regidors i el PSC també conserva els 2 que tenia. Ara iniciaran negociacions i caldrà veure si hi ha una alternativa de canvi. El Comú de Tàrrega ha perdut el regidor que tenia i s'ha quedat fora del consistori. Marc Solsona ha aconseguit revalidar l'alcaldia de Mollerussa amb la seva tercera majoria absoluta consecutiva al consistori. La llista del candidat de Junts per Catalunya ha obtingut un total de 9 regidors en aquestes eleccions municipals. 2 menys que en la passada legislatura, pesa que enguany ha assolit el rècord dels 2.727 vots, gairebé un 50% del total i una quarantena més que en els comicis de l'any 2015. Així mateix, només 11 vots han privat que Solsona disposés d'un desè regidor, xifres que han emocionat i satisfet el vencedor dels comicis un cop ha arribat a la seu dels demòcrates. Volem estar atents a les oportunitats. Per tant, avui s'ha constatat que allò que diem, que volem participar i ser protagonistes de les decisions importants del país, sent forts, començant per Mollerussa, doncs jo penso que ho hem aconseguit i, per tant, agrair. No obstant això, els 2 regidors que perd JxCat passen a mans d'Esquerra Republicana, que en suma 5 amb Engelbert Montalà al capdavant. El grup republicà retalla distàncies i segueix com a segona força del consistori amb el 25% dels vots. Per primera vegada a la història, Esquerra Republicana ha aconseguit uns resultats que no s'aconseguien des de la República. I això és un èxit brutal. No ens podem negar al fet del que hem aconseguit. Ens falquem com a oposició sòlida davant d'una majoria absoluta. Així mateix, el Partit Socialista, liderat pel jove Joel Bastons, manté els 2 regidors que tenia fins ara amb el 13% dels vots, i el Partit Popular conserva Joan Simeón com el seu únic representant a l'Ajuntament amb el 5% dels vots. D'altra banda, la llista de Ciutadans encapçalada per Ramon Vilaltella i la de Mollerussa en Comú Guanyem amb Josep Antoni Areu al capdavant no han obtingut cap regidor. Cal afegir que la participació a Mollerussa ha estat del 62,78%. Diumenge es va viure una jornada electoral tranquil·la a la capital de la Segarra. Esquerra Republicana va guanyar les eleccions amb 4 regidors. Junts per Cervera es va quedar amb 3 i la CUP, el PSC i Solucions i Futurs en van treure 2. El PP i Ciutadans es van quedar fora. Ha sigut una força de tot l'equip que hem estat treballant conjuntament amb els companys de Més, Esquerra Republicana, i també cal destacar que tindrem la regidora més jove que ha tingut mai Cervera, que és la Meritxell Ramon, la número 4 de la nostra llista, que amb els seus 20 anys podrà comandar aquesta ciutat. Els resultats de Cervera obligaran a fer pactes per poder formar govern. Però Joan Santacana assegura que tenen voluntat d'arribar a acords amb altres partits. Esquerra Republicana, en coalició amb Més, ha aconseguit per primera vegada a la història dels ajuntaments democràtics una gran victòria que fa que una força progressista i independentista pugui arribar al govern de la paeria. Els resultats no ens donen automàticament la possibilitat d'assolir l'alcaldia, però ens obligarà a fer pactes, però creiem que és possible perquè amb la nostra voluntat de diàleg i amb la nostra voluntat d'arribar a acords amb la gent, creiem que és possible assolir un govern estable pels 4 propers anys. Pel que fa a la resta de la comarca, la participació ha estat molt alta i destaca Guissona amb la victòria de Junts per Guissona, Sanaüja, on ha guanyat Esquerra Republicana, i Montornès de Segarra, on hi ha hagut un 100% de la participació. Junts per Catalunya guanya les eleccions municipals a les Borges Blanques i obté la seva tercera majoria absoluta consecutiva, tot i perdre un regidor. Enric Mir serà l'alcalde de la capital de les Garrigues per tercer mandat consecutiu. La seva formació ha estat la més votada, però sense tanta diferència com en anteriors comicis. Està satisfet que després de 8 anys la gent confia de nou en nosaltres i per tant ens fa especial il·lusió, sobretot amb els projectes que volem dur a terme i que no s'havien acabat d'executar a dia d'avui. I per tant, renovar aquesta majoria ens permet donar
4 anys més per poder dur a terme uns grans projectes per a Borges. Borges per la República, que aglutina actuals regidors d'Esquerra i la CUP, ha estat la segona força a les Borges, amb només 155 vots menys que la formació guanyadora, i ha aconseguit entrar al consistori amb 6 regidors. Posar en valor, sobretot, la necessitat de construir entre tots un mur infranquejable per tot allò que representa el 155 d'una banda, i per l'altra construir també entre tots un model de poble que vagi més enllà del dia a dia d'un equip de govern. D'altra banda, el Partit Socialista s'ha quedat a les portes d'obtenir representació a la capital. En l'àmbit comarcal, Junts per Catalunya s'ha imposat a 12 dels 24 municipis, però ha perdut les alcaldies del Cogul i Vinaixa, on s'ha imposat Esquerra Republicana. Els republicans, que han crescut amb més de 1.000 vots a totes les Garrigues, també han guanyat per primera vegada a Arbeca, feu socialista per excel·lència de la comarca, aconseguint un resultat històric. Compromís per la Seu ha estat la força més votada a la capital de l'Alt Urgell i ha obtingut 6 regidors. La formació ha mantingut els resultats de fa 4 anys i s'ha situat per sobre de Junts per la Seu, que ha baixat de 7 a 5, i d'Esquerra, que ha pujat de 3 a 4. La valoració des de Compromís ha estat positiva, tot i que un pacte entre Junts i Esquerra els podria deixar sense l'alcaldia. Quan sapiguem la resposta dels diferents portaveus, llavors anirem avançant a condeixements. De moment tot és molt prematur i ens quedem amb això, no? De que iniciarem els contactes per fer un govern al capdavant de l'Ajuntament i que mà estesa amb tothom que vulgui treballar per la Seu. Tots hem de fer una lectura de que no hi ha majories absolutes, i això vol dir diàleg, vol dir parlar, vol dir cedir i vol dir dedicar les hores que faci falta a pensar com tirem la Seu endavant i com trobem espais d'acord per fer-ho possible. Hi ha hagut més de 1.500 persones a la Seu que ens han donat la seva confiança, a la Seu i a Ciutat, i estem molt contents, tenint en compte doncs la dificultat que això entranyava. Treballarem per aquesta gent, treballarem no només per aquesta, sinó per, òbviament, per tots els veïns i veïnes de la Seu i de Castell Ciutat, per tirar endavant un projecte que creiem que és un projecte que serà positiu per tothom i que farà avançar la Seu en positiu. Actitud positiva, créixer i sumar, que és el que sempre ha identificat l'equip de l'Albert, que també és el que ens identificarà l'equip de Junts per la Seu. Des d'Esquerra asseguren que abans de decidir res consultaran a la militància. La CUP, mentrestant, ha aconseguit incrementar la representació al consistori passant d'un a dos regidors. Compromís per Tremp, amb Sílvia Romero al capdavant, ha estat la llista més votada en les eleccions municipals a Tremp i ha obtingut 6 regidors, un més que en els anteriors comicis. Estem molt contents pel resultat obtingut, molt agraïts als trempolins i a les trempolines per la confiança que ens han fet, aquest resultat magnífic que supera de molt el que vam treure les últimes eleccions fa 4 anys. De tota manera, entenem que som clarament la llista més votada i esperem governar l'Ajuntament de Tremp, tenir l'alcaldia com el poble ha dit que hauria de ser. Esquerra Republicana també ha augmentat un regidor, pujant fins a 4, fent els millors resultats de la història al municipi i posicionant-se com a segona força. En canvi, l'altra cara de la moneda ha estat Junts per Tremp, que ha passat de 5 regidors a 3, tot i que les dues candidates a l'alcaldia s'han mostrat favorables a pactar per governar. Nosaltres estem molt, molt contents, els millors resultats d'Esquerra, evidentment, des de la Guerra Civil, i per tant, sí, disposada a ser alcaldessa i a sentar-me per obrir negociacions amb Junts per Tremp. Hem de ser realistes i no és un bon resultat per nosaltres, però sí que és veritat doncs, que s'ha parlat ja amb els companys d'Esquerra, aquests 4 anys hem estat amb ells a govern, ha sigut còmode, s'ha treballat a gust. Pel que fa a sort, Son Poble ha estat la força més votada i ha obtingut 5 regidors, tot i que no té majoria. I el Pont de Suert, Junts pel Pont, ha tornat a guanyar, però s'ha quedat amb 5 regidors i ha perdut la majoria. Eufòria a la Seu d'Unitat d'Aran després del gran èxit tant a les municipals com a les eleccions del Consell General d'Aran. Pel que fa a l'Ajuntament de la capital aranesa, Vielha, Unitat d'Aran, engrosseix la majoria absoluta que ja tenia la passada legislatura. D'aquesta forma, passarà de tenir 7 regidors a tenir-ne 9. Convergència Democràtica Aranesa perd 2 regidors, per tant, es quedarà amb 3 al consistori.
Ciutadans per la cagira que tenia l'Ajuntament de Viella i en el seu lloc entra la nova formació d'esquerres Aran a Massa. Unitat d'Aran governarà en 6 dels 9 municipis aranesos. Aran avui era majoria absoluta. Us da tranquil·litat, demostre que hem estat treballant intensament durant aquests 4 anys. Vull agrair d'ací a tot l'equip que ha estat d'anjú, a totes les persones que han estat també en aquestes candidatures de tots els pobles de Viella Mitjaran i de Viella. I després a tot l'equip de Unitat d'Aran perquè avui hem fet una campanya extraordinària i avui hem guanyat pràcticament en tot arreu. Per tant, molt satisfets. Canejan, Les, Bussost i Viella mantenen l'alcaldia. I Vilamòs i Esbordes són els que estrenaran Ajuntament d'Unitat d'Aran la pròxima legislatura. Convergència Democràtica Aranesa s'emporta l'alcaldia de Bausen, que fins ara era d'Unitat d'Aran, i manté la de Naut Aran i la d'Arres. Unitat d'Aran ha guanyat per majoria absoluta les eleccions al Consell General, aconseguint els millors resultats electorals de la seva història. La candidatura encapçalada per Paco Boya ha aconseguit 9 consellers, mentre que Convergència Democràtica Aranesa en conserva un total de 4. Ha anat molt important a Unitat d'Aran perquè hem hagut una victòria molt clara, tant a nivell municipal com al Consell General d'Aran. Era veritat i que hem molt contents i molt agraïts també a tota aquella gent que ens ha fet confiança de metge en vot. I el primer cop que Unitat d'Aran arteny una majoria absoluta en Consell General d'Aran. Hem molt contents perquè, a més, en aquestes eleccions avui hem arriscat molt i avui hi ha consellers molt joents que se presentaven per primer viatge. I pensi que també és evident que hi havia un esgotament de l'anterior govern i, per tant, la gent ens ha fet confiança i no les vam defraudar. Ens hi vam deixar en cor i ànima a treballar pel país. En aquests comicis es presentaven 6 candidatures, però Ciutadans, Aran a Massa i Unides Podem no han aconseguit representació, mentre que el partit renovador d'Arties i Garòs ha perdut el conseller que mantenia des de 1999. La constitució del nou govern d'Aran està prevista per la celebració de la Festa d'Aran el pròxim 17 de juny. La Diputació de Lleida canviarà de composició arran d'aquestes eleccions municipals. Esquerra Republicana obté també la victòria en aquest ens, assumint per primera vegada la majoria d'escons. Els republicans n'han guanyat 11, quedant-se solament a 2 de la majoria absoluta. En segona posició ha quedat Junts per Catalunya, que passa de 12 a 9 diputats per aquesta nova legislatura. Després d'un final de mandat convuls, amb la renúncia de Joan Renyer com a president de l'ENS degut al cas Boreas i la incorporació de Rosa Maria Perelló al capdavant, l'antiga Convergència i Unió es quedaria lluny de governar. Esquerra ja ho va fer l'any 2011, quan va pactar amb els socialistes i el diputat Jaume Gilabert va obtenir la presidència. Tot apunta que ara els republicans tornaran a ocupar la mesa de govern. Per la seva banda, PSC perd un dels seus 3 diputats i Unitat d'Aran conserva el seu representant, igual que Ciutadans, que manté el seu escó. Respecte a Partit Popular i la CUP, tots dos perden la seva representació dins la Diputació i els comuns obtenen un diputat, entrant per primera vegada dins l'ens provincial. Està previst que la nova corporació es constitueixi a mitjans del mes de juliol, un cop estiguin formats tots els ajuntaments. El Consell Comarcal del Pallars Jussà ha organitzat la primera jornada de formació en matèria d'igualtat LGBTIQ dirigida a tot el personal de les diferents administracions públiques. La idea és aplicar una mirada transversal sobre la igualtat de tracte i no discriminació vers aquest col·lectiu i garantir-ne els drets des de tots els serveis que atenen a la ciutadania a la comarca. Aquesta llei obliga a que totes les persones que estan al servei de les administracions públiques a Catalunya, és a dir, tant l'administració local com l'administració autonòmica, com per exemple la Diputació, com la Universitat, totes les administracions que tenim aquí a dintre de Catalunya, tenen el deure d'intervindre. És a dir, si són coneixedors o tenen la sospita d'alguna acció que vulneri els drets d'aquestes persones o les seves llibertats, té l'obligació de denunciar-ho.
A més, amb aquestes formacions també es dona coneixements per incloure la diversitat afectiva sexual en els tràmits administratius i es promou la visibilització de la diversitat en les accions que es realitzen des d'aquests serveis. El Pallars Jussà compta amb una persona responsable del Servei d'Atenció Integral, obert a tota la població. L'Ajuntament de Balaguer arriba a la fase final del projecte de revegetació del talús que envolta el carrer dels Arços. L'actuació s'emmarca en el programa Treball als Barris, dirigit a persones amb risc d'exclusió laboral, que ha permès la contractació de 5 jardiners. Aquest és un dels projectes de dignificació i revegetació dels espais verds del centre històric de la capital de la Noguera, on s'hi ha hagut de realitzar una gran tasca de neteja abans de procedir a la revegetació de la zona amb plantes autòctones i de baix requeriment hídric. Primer es va haver de fer una neteja molt gran, era un abocador, hi havia molta runa, restes de mobles i diferents tipus de deixalles, van estar molt temps netejant les deixalles, llavors van estar desbrossant, traient esbarcers i les males herbes i arbustos oportunistes, i ara estan procedint ja a la revegetació. Estem plantant amb espècies autòctones de baix requeriment hídric, que durant aquest any i l'estiu de l'any que ve possiblement s'hauran de regar, però després en principi haurien d'anar soles amb la climatologia de la zona. S'hi ha plantat sàlvia, pins o ametllers, entre altres. La zona necessitarà un manteniment per evitar tornar enrere. Llavors a partir d'aquí seria un manteniment. Tornar a desbrossar, quan creixi, regar, i si alguna planta substituir-la, o sigui un manteniment. Amb el programa Treball als Barris, el consistori Balaguerí ha pogut contractar una trentena de persones per realitzar diferents actuacions al centre històric de la ciutat. El Vila-sana ha perdut l'últim partit de la temporada per 2-6 a casa davant el Gijón. Tot i que es preveia un partit més igualat, el maig ha començat costa amunt per les noies de Jordi Capdevila quan Julieta Fernández ha marcat el minut 1 de partit. Les vilassanenques han vist com el Gijón augmentava l'avantatge i s'arribava a la mitja part 0-3 amb dianes de Sara Roces i Maria Sanjurjo, que ha anotat de falta directa. A la segona part, Victòria Porta ha retallat distàncies amb un gol de falta directa, però el Gijón ha tornat a marcar de la mà de Maria Sanjurjo. Al minut 33 de joc, Maria Porta ha posat el 2-4 al marcador i, finalment, dos gols de Maria Piquero i Julieta Fernández han establert el definitiu 2-6. S'ha de tenir en compte que és el Gijón. El Gijón és qui és, no? Té uns jugadors fenomenals, té un equip molt conjuntat i bueno, ja sabíem també que si volíem treure alguna cosa havíem d'estar molt, molt encertades. Penso que hem tingut moments molt bons, però també crec que ens ha coincidit els moments més bons nostres amb els despistes més greus que hem tingut. I llavors, bueno, aquestes jugadores amb aquesta qualitat, quan tens un despiste l'aprofiten i fiquen la pilota dintre. Amb aquesta derrota, el Vila-sana acaba la competició regular en la sisena posició. Compromís, il·lusió i moltes ganes d'endur-se el títol és el que ha portat als nois de l'Olímpic Club La Sentiu al primer lloc de la classificació a Divisió d'Honor. Després d'un inici de temporada difícil, l'equip de Rafa Martínez ha despuntat situant-se com a màxim golejador de la categoria amb 157 gols que l'han conduït a l'ascens a Tercera Nacional. Home, la clau de l'èxit jo crec que ha sigut la il·lusió, el grup que s'ha creat, realment ha fet que se treballo amb il·lusió, amb ganes, amb esforç. De cara a la pròxima temporada, l'Olímpic Club seguirà sota les ordres del tècnic Balaguerí, que amb aquest títol assoleix un total de 10 ascensos aconseguits al llarg de la seva trajectòria com a tècnic. El conjunt sentiuenc arriba ara a Tercera Nacional sent el poble amb menys habitants de la categoria. És per això que des de la Delegació d'Esports a Lleida s'espera poder rehabilitar la infraestructura actual per tal que reuneixi les condicions necessàries per rebre equips d'arreu de Catalunya. Aquí hi ha un equip que té moltes ganes de jugar a futbol, hi ha un poble que ve la gent a animar, però aquí necessitem una infraestructura. No? I en aquest sentit, falten uns vestidors que esperem que en poc temps puguem ajudar-los a poder fer la concessió d'aquest vestidor, perquè a més ara vindran equips de tota Catalunya amb un nivell molt alt i la veritat que la federació sempre exigeix que les condicions siguin les més raonables. Amb el suport incondicional de l'afició Lila, els nois de l'Olímpic hauran de carregar les piles per continuar fent història.
La companyia Pierrot Teatre de Centelles ha guanyat el concurs de grups amateurs de teatre Ciutat de Tàrrega amb 6 premis. Millor grup, millor direcció, actriu principal, actriu de repartiment, presentació escènica i votació popular. A més, Pierrot Teatre podrà representar l'obra Les Rústegues a la propera edició de Fira Tàrrega. La companyia de Centelles ja va guanyar el concurs ara fa 5 anys. Estem molt contents i és una obra molt agraïda de fer. I a més, tenint en compte que Goldoni la va escriure el 1720, em sembla que era, o el 1760, que és molt antiga, de les primeres que va escriure, doncs toca un tema que avui dia està molt d'actualitat, que és el tema de relacions home-dona, les dureses de caràcter dels homes i el maltracte que volen tenir moltes vegades, malauradament, amb dones, i en aquest cas és les dones que revolten contra aquesta situació i guanyen. D'altra banda, el grup Baobab Teatre d'Alcarràs s'han dut 4 premis, amb l'obra Veïnes. En aquesta edició s'han presentat 48 companyies, de les quals se n'han seleccionat 6, que han representat les seves obres al Teatre Ateneu de Tàrrega. Valoro molt positivament. Aquest any hem tingut un gran encert amb les companyies que hem triat, perquè veiem que el públic que tenim és un públic que li agrada l'humor, li agrada riure, i a l'agafar comèdia, doncs això ha sigut un èxit. 1.500 espectadors han assistit a les representacions teatrals.